Inspector, inspector! Digue'm! Què fas amb la sotiria de l'oli? Això no és un porró! No n'has de fer res! Acabem de rebre un encàrrec important de l'agrupació de Toies Geranderes de Catalunya! Ara? No tenim! Tots els nostres investigadors i totes les nostres investigadores estan ocupadíssims! Llavors, què podem fer? Doncs... ens ajudeu?